la Copa, la Lliga i la Champions. Ja aquest any perquè no toca, que si no guanyarem el Mundial i tot. Quin partidàs contra el Bilbao. Aquest equip juga millor que l'època de Guardiola. Guardiola. Guardiola està sobrevalorat. Ui, Suárez, què et passa? Per què estàs trist? Que casi me revientan la rodilla. Sí, però hi vas tornar a marcar. Tenés razón. Por fin marqué un gol. Oé, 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 oé. Neymar, Neymar, què et passa? Què et passa? Que fallé 4 gols cantados. Ja, però nosaltres pensàvem que ho feies per no provocar el rival. I a més, que ser un partidàs. I jo, por fin, marqué un gol. Oé, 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 oé. Estoy de euforias, firmes! El Barça debería ganar siempre. Esto no es motivo para estar eufóricos. Ah, ja, però és que al Madrid li van caure 4 xitxarros. I jo, por fin, marqué un gol. Oé, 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 oé. Oh, mi m'han imputat. Sí, però... Però... No se m'acut res. Espera, espera, espera. Sí, l'han imputat, però... A mi tampoc se m'acut res. I jo, por fin, marqué un gol? Sí, pero fallaste 4 portería vacía. Venga, los jugadores, vámonos, que tenemos que hacer el primer gas. Sí. Va, va, va. Que tampoc n'hi ha per tant. Si ha estat un cap de setmana rodó. Digues que sí. Que al final hi hagi donat el gol a un altre, no t'ha d'afectar. David, David, no passa. David, David. 5, 4, 3, 2, 1, vamos, vamos, vamos. Bueno, chavales, como sabéis, ahora dependemos de nosotros en todas las competiciones, ¿eh? Con la tontería vamos a ganar hasta el triplete. No quiero volver a oír esa palabra. ¿Se dice? ¿Se dice? Triatlón. Y para ganarlo todo, tenemos que hacer como en el... Triatlón. Muy bien. Y eso significa... Triatlón. No, que tenemos que administrarnos en cada prueba. ¡No! Significa que tenemos que ser los mejores y punto. Hay que estar a tope en el partido contra el Villarreal. ¡Nos jugamos la copa! Venga, y ahora que ya sabéis quién juega, al lío. No, mister, pero si todavía no ha dicho quién va a jugar. ¡Joder! A ver, si hay que decirlo todo, apaga y vámonos, ¿eh? Atentos, hoy van a jugar los titulares en los partidos importantes. Lete del pay. O sea, juego yo. ¿Y qué más? Pues los que juegan en los partidos importantes. Es que... No, mister, pero si en cada partido pone una alineación diferente. No, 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 no. Sí, sí, eso sí. Era antes. Ahora ya tengo una alineación ideal. Una alineación perfecta para estas ocasiones. ¿Qué es? Es Neymar, Messi, Suárez, Rakitic, Iniesta, Sergio, Alves, Jordi Alba, el Piqué y el Mascherano, en la Champions Ter Stegen y en la Liga Bravo, y por si las moscas, Matié, Xavi y Adriano. Antes de acabar perdiendo contra la Real, cambiaba cada 2 por 3 el 11 titular. Como no sabía repetir la alineación, para recordarla me he inventado esta canción. ¡Hey! Neymar, Messi, Suárez, Rakitic, Iniesta, Sergio, Alves, Jordi, Alba, el Piqué y el Mascherano, en la Champions Ter Stegen y en la Liga Bravo, y por si las moscas, Matié, Xavi y Adriano. Ya no siento en el banquillo a Messi ni a Neymar. Tal vez lo hagan el juzgado para declarar. Ya no pongo a Douglas ni en el grupo de WhatsApp. Vosotros periodistas también la podéis cantar. Son Neymar, Messi, Suárez, Rakitic, Iniesta, Sergio, Alves, Jordi, Alba, el Piqué y el Mascherano, en la Champions Ter Stegen y en la Liga Bravo, y por si las moscas, Matié, Xavi y Adriano. Rafinha también juega y no lo hace nada mal, pero no lo he dicho porque no lo sé rimar. Desde que nos roto no paramos de ganar. Estaréis contentos y si no, pues me da igual. Neymar, Messi, Suárez, Rakitic, Iniesta, Sergio, Alves, Jordi, Alba, el Piqué y el Mascherano, en la Champions Ter Stegen y en la Liga Bravo, y por si las moscas, Matié, Xavi y Adriano. ¡Adiós, muchachos! Adiós. ¡Soy Luis en Poppins! ¡Joder! Pues si hacen los paraguas que ni vuelan, apaga y quedémonos. ¡Cago en la leche!
canta bien, canta bien. Arriba el moment de... Els titulars. Sergio Ramos estarà entre 5 i 6 setmanes de baixa per la lesió a la seva cama esquerra. El temps de recuperació són 5 setmanes. L'altra setmana és el que calculen que trigarà a saber quina és la cama esquerra per posar-s'hi gel. Informació d'última hora. Segons hem pogut descobrir, el Granada i el Getafe també han jugat aquest cap de setmana. El València es pren la revenja de la Copa i guanya 1-2 al camp de l'Espanyol. Amb la temperatura que feia ahir a Cornellà, podem corroborar que la venjança és un plat que se serveix fred. Bartomeu va visitar el papa francès al Vaticà i li va regalar una samarreta. I és que el Barça i el Vaticà tenen moltes coses en comú. Als dos llocs hi ha hagut escàndols amb menors. Les autoritats del futbol han iniciat una campanya perquè els aficionats deixin d'insultar als estadis. Pots tirar una bota contra un linier i no passa res, però insultar, no. Sigui com sigui, ahir a l'estadi de Sant Mamés, les autoritats van haver d'expulsar a un aficionat del Barça pels seus greus insults. Defensa del Bilbao se reproducen como conejos. Así es imposible meter gol. ¡Ay, que eso es falta! ¡Cago en la reconcha del revoludo ese! ¿Qué pasó? Que no se puede insultar, ¿no? ¿Pero qué es esto? ¡Una misa! Sí, sí, si no me puedo cagar en la reconcha de alguien cuando vengo al fútbol, ¿para qué vengo? ¿Qué le insultó a mi madre? Que la haya insultado, yo le pego un puñetazo. ¡Normal! ¡Tengo la fuerza de Dios! Parlem ara de Cristiano Ronaldo. Dissabte va celebrar el seu 30è aniversari en una discoteca després del 4-0 de l'Atlético. Alguns àrbitres estan molestos perquè no els convidés després dels regals que li han fet durant tota la temporada. Cristiano li ha dit a un periodista de TV3 que no és intel·ligent, però almenys no li ha dit que no és guapo. Per cert, informació de servei, fer una superfesta d'aniversari després de perdre 4-0 no et converteix en Einstein. Cansat d'haver-te d'amagar? Ei, tu, sí, tu! Cansat de no poder mirar ningú a la cara? Sí. Deixa de patir. Tenim el producte que farà que no sentis vergonya de ser perico. Però què dius, home? Estic molt orgullós de ser perico. Més ara que anirem a la final de la Copa del Rei. A mi el que m'avergonyeix és d'això. Degenerat! Home, això és per sentir-se molt orgullós. Des de quan ho té així? Sí, oi? La veritat és que la família Perica estem entusiasmats. Com excitats. Alegria, alegria, alegria. El que passa és que això no baixa i comença a ser incòmodo. Tranquil, per aquest problema també tenim una solució. Cansat que es pensin que ets un pervertit? Però què dius, home? Cansat d'haver tancat el teu periquito en una gàbia massa petita? Sento una calor aquí de collons. Arriba la solució definitiva. Pantalons xandalero. Ningú s'adonarà que la final de la Copa del Rei et provoca una trempera irrefrenable. Ostres! Però aquests pantalons em fan més grats. Sí, però els grassonets són simpàtics. Per fi, tot i ser perico, cauràs bé a tothom. Bona idea. I de regal, una taula supletònia. Ostres! Oh! Ostres! Ah! Podré portar les mures al llit sense que se'm caigui! Pantalons xandaleros i treu el periquito de la gàbia. Gràcies. En nom de tota la família espanyolista. No s'accepten devolucions si l'Espanyol perd contra l'Atlètic de Bilbao. Oh. El proper diumenge es viurà una fita històrica. Dos germans catalans, Pau i Marc Gasol, seran titulars a l'All-Star de la NBA. El millor de tot és que es juga a les 8 del vespre, una hora perfecta per veure-la en família. El pitjor és que són les 8 de Nova York, les 2 de la matinada a Catalunya. Sí, però tranquils. Un equip expert en aguantar despert fins a les tantes de la nit, liderat pel prestigiós metge de Guti, ens explica com no dormir-se durant l'All-Stars. Aguantar despert fins a altes hores de la matinada per veure els Gasol a l'All-Star és fàcil si saps com. En primer lloc, prepara't un bon termo de cafè. Mescla'l amb 3 litres de Red Bull i dona-hi una mica de gust amb salsa romesco. Això evitarà que t'adormis. Perquè hauràs de passar tota la nit al vàter gràcies a una indigestió. Si no tens a mà aquests ingredients, et pots traslladar a un pis de la plaça Reial de Barcelona.
A aquelles hores tampoc trobaràs els ingredients, però no podràs dormir gràcies als sorolls dels guiris borratxos. Si no en tens prou així, pots passar-te les drogues dures. Per exemple, mirar Gran Hermano VIP. Però no t'ho aconsellem. La imatge de Belén Esteban cridant en pijama no et traurà la son una nit. Te la traurà durant mesos. Una altra opció és anar a casa de la teva mare i canviar l'hora dels rellotges perquè es pensi que són les 9 del matí d'un dissabte. Així es posarà a passar l'aspiradora i no et deixarà dormir. Per fi has trobat la manera de venjar-te. Aprofita-la. Una altra opció és que aquella mateixa tarda encaixeu 4 gols contra l'Atlètic. Els jugadors del Madrid els va funcionar per no dormir-se a la festa de Cristiano. I sobretot, si vols aguantar despert per veure l'All-Star, el més important és no veure la gala dels Goya, un concert dels Manel, ni cap partit de bàsquet, especialment els del Barça. La notícia del cap de setmana ha estat que... Que per fi jo marqué un gol! Sí... Marxi, sisplau. Va, marxi. Sí, aquesta també, marxi. Sí, aquesta també ha sigut notícia. La notícia del cap de setmana ha estat que després de la pallissa que va rebre el Madrid dissabte, molts dels seus jugadors van disculpar-se pel mal partit. En canvi, a mi encara no m'han trucat dels Goya per disculpar-se per l'error aquest de no donar-me'l a mi. No? Mira, un dels més criticats de l'equip blanc va tornar a ser el porter Iker Casillas, però ell manté que no va tenir cap culpa. El primer gol del Atlético. Qué va, no fue fallo mío. Fue Varane, que desvió la pelota. Tolaba... El segundo, tampoco. La culpa fue de Saúl, que chutó muy fuerte. Y no sabía que se valía en pepinazos. ¿Qué vas a ver yo? Y el tercer gol, pues, aún menos. Lo que pasa es que me despistó Cristiano, que me empezó a mandar WhatsApp durante el partido, invitándome a su fiesta de cumpleaños y... ¡Joder, qué uno de piedra! Y el cuarto del Atleti... No es cosa mía. De hecho, yo lo iba a parar, pero claro. Lo que pasa es que si nadie le da la palanca, ya diréis cómo lo hago. ¡Joder! ¡Venga, chavalada! ¡Echa una monedita, hombre! ¡No me seáis agarraos! Que si uno no puede hacer nada en la vida... ¡A una leche! Millor parlar al camp. No puntos de clasificación, ¿eh? Digo por puntos de... Si estuvieses hablando de suma, resta, a favor de uno del otro, yo creo que ahí hemos perdido. Pero yo entiendo que para Víctor es muy difícil y el escenario se le complica el doble difícil. Y entonces al final, pues bueno, una línea un poquito más equilibrada para el escenario, pues siempre pues queda como un pozo más tranquilo. No puntos de clasificación, digo por puntos de, como si estuviésemos hablando de suma, resta a favor del uno, del otro. Yo creo que ahí hemos perdido, pero yo entiendo que para adentro es muy difícil y el escenario se le complica el doble de difícil y entonces al final, pues bueno, una línea un poquito más equilibrada para el escenario, pues siempre queda como un poco más tranquilo. Unai Emery, ni suma ni resta. Millor parlar al camp. Bartu. Com que la... Bartu. Com que la situació en la que estic és molt delicada, m'han recomanat que em dirigeixi a tu. M'han dit que ets expert en casos delicats. Ja ho diu el meu eslògan. Si t'hi jugues al cul, millor truca en Raül! No hi ha problema que no es pugui resoldre amb un bon advocat. Raül Goodman. I de què t'acusen? De tràfic de drogues? De possessió d'armes? De trata de blanques? No, de defraudar gent del fitxar Neymar. Què? Oh. Com ho veus? Difícil, Bart, ho veig difícil. Però tranquil. Tenim algunes opcions. El més ràpid seria un fals testimoni. Tria un d'aquests directius i declara que va ser idea seva. Farem que es mengi 15 anys de presó. Però jo no puc trair els meus companys de junta i carregar-los el marrón. Per qui m'has pres? Pel Sandro? Sandro! Si ens posem així de tiquis-miquis, anem malament! A veure què ho dius. Sí, podem fer servir la mateixa estratègia que vaig seguir amb el Sandro. Un canvi de look... i un exili a Londres.
Tinc un contacte que t'aconseguirà un DNI fals. Des d'ara et diràs Margarita. Sí, Margarita m'agrada. Et recolliran a la carretera de les Aigües, a 7:15. Vladimir, hola, com estàs? Oye, mira, te comento un tema. No, jo no vull una nova vida. Jo vull que m'ajudes a demostrar que tot el que té a veure amb el fitxatge del Neymar és absolutament legal. Doncs, aleshores, només se m'acut una solució. Marisa, fes passar el Lari. Lari! Em necessita, senyor Goodman? Ets el Lari! Però si ets boníssim! L'altre dia vaig llegir que havies tallat una dona per la meitat. No, però ja vaig complir condemna per jo. Ara només faig màgia. I per això t'he fet venir, McLari. Lari, Lari, Lari. Escolta, maco, tu series capaç de fer desaparèixer algú? Però jo no vull desaparèixer, eh? Jo vull demostrar la meva innocència. Ja, ja, per això mateix. El que vull que el faci desaparèixer és a mi. És impossible defensar-te. I jo també m'esfumo, que tothom que té a veure amb el fitxatge del Neymar acaba esquitxat. Que no et passi res, Bartu. Coi d'advocats? David, i ara amb el Gaudí la gent et truca més? I tant, i tant. Mira, per exemple, em va trucar el meu pare l'endemà de guanyar-lo i per fi l'he conegut. Va ser això que per fi marqué la Liga! Que sí, pesat, que sí! I a més, on vas amb la pilota? Hombre, a Messi, si marca un hat-trick, li regalen el balón del partido. A mi me lo dan si meto uno. Em sembla que has trencat el teu malefici, eh? Sí, ja està. Solo tuve que seguir todos los consejos de mi bruja de confianza. Mira, llevar una pata de conejo, aquí, ay, el balón, que no se pierda. Aquí, una cabeza de ajos en la cuquillera. Por favor. Y muy importante, chutar entre los tres palos, en lugar de enviar la pelota a la tercera gradería. Uy, pero quin susto, por favor. És que no m'ossego, eh? A no ser que et deixis. Escolta'm, d'on surts, McLari? Mira, surto de l'esquetge aquest del Bartomeu. Quin petit home. Jo és que no ho entenc. No surt d'una que ja es fot amb una altra. Per mi que ha trepitjat merda. Sí, eso también lo hice por recomendación de mi bruja. Pisar la mierda bien gorda. Oh, por favor. Amor, home. ¿Por qué me traería suerte? Oye, Quillo. Pues si pisas mierda trae suerte, nosotros en el Madrid estamos abonados a un buque libre, ¿eh? Porque Casilla no hace más que cagarla, el tío. Niño y niña de Cracovia, no os confiéis porque Sergio Ramos volverá. Y cuando vuelva, volverá la victoria. Soy el amuleto. Aunque ahora sea un poco... Ahora sea el amuleta. ¡En la muleta! ¡Lo habéis pillado! ¡En la muleta! ¡Está lesionado! Madre mía, si además de inteligente soy ingeniero. ¡Ole! ¡Por aquí! ¡Por acá! ¡Cada día te quiero más! ¡Por aquí, por aquí, por...! ¡Anda! Pues no huele tan mal, ¿eh? I després a Cracòvia... David Verdaguer. Jesús Castro. Dani Rovira. Y Luis Suárez. Y el ganador es Luis Suárez por su papel de vaquero en el anuncio de Qatar. Com s'ha encarregat de recordar-nos tot el programa, ahir per fi va acabar la mala ratxa de Luis Suárez a cara a la porteria. Sí. El davanter uruguaià portava 5 gols en 18 partits, una xifra més pobra que el PIB de Somàlia. No? Sí, sí, també. Amb el Guardiola, això no passava. Abans, això no passava. Com que no passava? L'any 2010, David Villa va patir una situació similar. No marcava ni xutant a l'Arc de Triomf. Fins i tot, va haver d'entrenar en solitari per afinar la seva punteria. L'he rebotat a la cara, pobre Guaje. Guaje? Millor, Gafe, Villa. El jugador s'està preparant a consciència per afinar la seva punteria de cara a la final de la Champions. Voy a probar un poco más de cerca. El jugador asturià combina una potència física extraordinària i una precisió matemàtica per enviar la pilota a prendre pel cul. En situacions complicades, Villa demostra ser un jugador cerebral. Dada la parábola, calculo su vértice, su foco y la recta directriz. Y solo tengo que darle así. Para meter otro churraco maravilloso. El davanter decideix provar una de les seves especialitats, el punt de penal.
Ahora sí que entra. Ui! David Villa decideix provar la seva altra especialitat, el remat a boca de canó. Este tiro es muy difícil, pero seguro que entra. Vamos, David, vamos. Jo, se ve que hoy no tengo el día. Ni la temporada, però Villa és una gran inversió. Total, només va costar 40 milions d'euros. Que meter goles no es tan fácil, Ostres! Sí que passava així! Abans, això no passava. I arriba el moment de la polèmica amb... Jair Domínguez! Bona nit, Jair. Bona nit. Perfecte. Nois, aquest cap de setmana he tingut una revelació. Quina? La neu està sobrevalorada. No, no pots dir que la neu està sobre... A tu t'agrada la neu de nit? Doncs home, doncs a mi sí. Doncs a mi no. I segurament els centenars de milers de persones que van quedar colgades dimecres al túnel del Bruc, tampoc. Gent que va quedar aïllada per la neu, que fins i tot van haver de recórrer al canibalisme per sobreviure. Minuts de tensió es van viure. Per això m'inquieten tant els esports de neu. Encara diré més, els esports de neu haurien d'estar prohibits. Però, a veure, això que dius és bastant dubtós, però, a més, has de fer sortir les lletretes sempre? Posaré les lletres que em doni la gana. Els esports de neu són perillosos, nois. Quantes vegades us heu trencat el cul quan heu anat a Andorra? I esquiant? Els esports de neu no són un invent de pijos moderns, com molta gent pensa. Això ve d'antic. Mireu, per exemple, aquesta fotografia de principis de segle. Quina classe, nois. Quan us diguin que l'esquí de fons és un esport de mascles, recordeu aquesta imatge. Quantes panteres de les neus han hagut d'assassinar per fer-li l'abric a aquesta locaza? Una cosa que heu de tenir en compte és que per practicar un esport de neu heu de ser de la noblesa. No sé si ho sabíeu, això. Si sou uns pobres proletaris com nosaltres, ho teniu cru, perquè l'esquí és l'esport dels reis. Els reis, la gent de sang blava, en general, saben desplaçar-se per la neu, s'ho passen bé, gaudeixen, perden el cap per anar a esquiar, de vegades literalment. De fet, saben esquiar tant que s'obliden de caminar. Mireu aquesta foto i m'entendreu. Mireu, a la dreta, Joan Carles esquiant, a l'esquerra, caminant. L'estil és el mateix, els resultats no, perquè en una de les dues va prendre mal. Un altre detall, no riem aquí de la gent, és una anàlisi, eh? La roba d'esquiar és ridícula. Tu et poses aquells pantalons i aquell barret i sembles un pallasso. En canvi, els nobles, no. Mireu aquesta foto de la infanta, per exemple. Veieu? Nosaltres amb aquest barret semblaríem tontos. Ella, tot el contrari. Fins i tot gent, fixeu-vos fins on arriba això, que fins i tot gent que no ha nascut en una família noble, quan es casen amb un príncep, aprenen a esquiar de cop. Mireu la Letícia. Veieu? Ho fa de conya, només fa falta que algú li digui que posi els putos esquís paral·lels. Un altre que esquia molt bé, Maritxalar. No sé si el recordeu, eh? Quina classe. Que, per cert, després de veure com li ha anat a Urdangarín, hem confirmat que ell era el gendre llest, eh? Bé, però aquest senyor Álvaro de Maritxalar, que ja ni tan sols és de la família reial, es mou perfectament per la neu. Mireu! Perdó, treu això, treu això, que m'he equivocat. Treu, ens hem colat. Hi ha hagut un problema. En resum, si no sou nobles, si sou gent normal, gent honrada i treballadora, aparteu-vos de la neu, fugiu dels esports d'hivern, fugiu de les pistes glaçades i recordeu aquestes sàvies paraules del meu avi. L'únic gel que no us farà mal és el que està dins d'un got de cubata. Moltes gràcies, Jair. Jair Domínguez! Adéu, nois! I los nominados a Actor Revelación son... David Verdaguer, Jesús Castro, Dani Rovira y Luis Suárez. Y el ganador es Luis Suárez por su papel de vaquero en el anuncio de Qatar. Gracias. Ha sido un trabajo muy duro. Tuve que ponerme en la piel de alguien que tiene buena puntería. Tuve que repetir las escenas muchas veces, porque a veces me salía el disparo para acá, pim, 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 pim. Otras veces para allá, pim, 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 pim.
Pero ahora que se ha roto la mala racha, ¡ya no fallo nunca! Perdón. Gracias por este premio. La piulada del día. Ahora que han echado a Eusebio, me ofrezco para entrenar al Barça B, que a esos jugadores aún les falta mucho, para celebrar sus 30 años. Gracias. Doncs fins aquí el programa d'avui. Un moment, un moment, un moment, un moment! Pero si aún no habéis hablado de lo controlado que tengo el vestuario. Però per què ho diu, això? Bueno, pues porque el otro día fue el aniversario de Neymar, que coincidió con el de Cristiano, y él no ha hecho ninguna fiesta. És veritat! Felicitats, Neymar! Claro, la gente se piensa que los brasileños no nos gusta la fiesta, pero el equipo es lo más importante y por eso no monté una fiesta. ¿Lo veis? Por eso he montado una fiesta, para celebrar que no monté ninguna. Molt bé. Por eso y por qué. Yo por fin marqué un gol. ¿Y a qué quién es? Es el cantante Ortega que viene a todas las fiestas de los futbolistas. Ah, sí. Soy tu normal amor. Todo el mundo perrear. Sí, perrear. Sí, sí. A gozar, sí. A gozar. Sí. Venga, Rufas. Rufas. Lo tiene muy controlado, ¿eh? Sí. Mira, Rufas, ¿sabes lo que te digo? Que para un fin de semana que tenemos bueno, si no lo celebramos, apaga y vámonos. Soy tu normal amor. Sí, sí. Soy tu normal amor. Doncs nosaltres apaguem i marxem. Fins la setmana que ve, aquí, al Cracòvia. Adéu-siau! Me despistó Cristiano, que me empezó a mandar WhatsApp para ir a su fiesta de cumpleaños. Y... ¡Honey, honey, honey, honey! ¿Quién ha traído a Mickey Mouse? ¡Ah! ¡Mickey Mouse! Que no sirvo para nada. ¡Daniel, ven para la venga, Marchem! Venga. Yo voy como yo te voy a demostrar que todo lo que te da ahora. A Macas, mi mano me pinche y me cago en el s. Una neo. Cabrón. Yo, a mí me lo dan cuando marco uno. Ah, oh. ¿Y qué? ¿Ya trancamos la fisi? ¿Sí? Dame un beso. Va, va. Perdón. Bueno, hasta el lunes. Escolta, que jo no me vull anar a dinar. I per això t'he fet marí. I per això t'ha fet venir. Marí, sí. I per això t'he fet marí. Marí. Va, home, va. Però que algú em dos lligui, no? Joder.